Barcelona t'acull, I think, amics i amigues. Jo he après català. Ara conec més el meu barri. L'estiu Barcelona t'acull és un programa que està pensat pels joves migrants que arriben uns mesos abans de l'estiu, reagrupats per les seves famílies. I aquest programa perquè serveix d'alguna manera és per apropar-los a la ciutat, al seu entorn, a la llengua catalana, que coneixin altres nois, és a dir, fer la seva entrada a Barcelona més fàcil. Llegir la primera pregunta. Quantes parades hi ha en total? Avui, a la primera part de la sessió, hem estat preparant el vocabulari relacionat amb el mercat i els aliments, perquè després anirem al mercat de Sant Antoni i llavors farem una gincama on els nois i noies hauran de practicar en català.